Soc Carme Cruelles i sóc l'autora del poemari Aiguatge, que va ser ex aequo al Terra de Fang del 2023. Bé, la gent hauria de llegir Aiguatge perquè és un llibre que segueix una mica la saga anterior, no?, de tots els llibres de poesia que porto escrits, i hi ha temes recurrents que penso que ja són tòpics en el meu món poètic, i a banda d'este món íntim i que sobretot actua en una circularitat que deixa la veu poètica com una mica despullada, no?, i una mica apartada d'una realitat crua, també hi ha una part crítica, la part de pols grisa, on diguem que surt la veu més emergent i més reivindicativa de gènere. Aiguatge jo penso que ha fet com una mena de tom, sobretot pel que fa a l'aspecte lingüístic. És el llibre una mica més atrevit en el sentit de pensar més en el recitat que no tant en la lectura interior, i li vaig donar com una mena de toc lingüístic més acostat a lo que és la variant dialectal tortosina, i transgredeix una mica també en tot això. Tot i que l'estil meu dels altres llibres és profundament respectuós amb el que és la normativa i l'estàndard més formal. Però aquí sí que em venia de gust, sobretot, fer esta, concessió, no?, lingüística, i esta seria una característica més lingüística. Pel que fa a la temàtica, ja he dit abans que és bastant recurrent, i potser la part aquesta més crítica és la que li dona una mica la diferència respecte dels altres. Jo penso que sobretot la poesia que he anat creant és una poesia molt lírica i que es mou en el terreny de la simbologia, dels símbols, tot i que depèn, no? Hi ha poemaris o hi ha poemes concrets que també m'agrada fer una mica d'insistència en temes sobretot més reivindicatius i lligats al que deia, no?, a la part esta de gènere, que encara en molts àmbits encara patim, no?, o encara estem com a diguem, una mica invisibilitzades, una mica, no?, als marges, als límits de...